En diàleg, museu i col·lecció és la nova presentació de la col·lecció Desvaluar, Museu d'Art Contemporani de Palma. Una lectura del fons propi que hem organitzat amb motiu del 20è aniversari d'Esbaluar. El dia 30 de gener de 2024 el museu ha celebrat els seus primers 20 anys i, com no podia ser d'una altra manera, hem volgut donar a conèixer la col·lecció pròpia desplegada a les dues sales principals del museu, un fet que no havia passat des de la seva inauguració i l'any 2009, amb una altra presentació de la col·lecció. És un moment per al museu de reflexió, un moment de reflexió ara que ens han consolidat com a institució de referència de les Illes Balears i també de reflexió interna després d'aquesta nova definició de museu, aquesta actualització de la identitat de la institució museística a nivell global. L'agost de 2022, l'ICOM va aprovar una nova definició del museu que inclou conceptes o termes que fins ara no havien estat integrats o no estaven reconeguts dins aquesta identitat, com per exemple diversitat, comunitat, entre d'altres. El títol, en diàleg, museu i col·lecció, també fa referència al propi diàleg que han volgut establir a nivell intern del museu. Des de l'àrea artística no podíem concebre d'una altra manera que també formés part d'aquest projecte l'àrea d'educació, que també és la que té un coneixement molt profund del fons propi. Aquest diàleg també l'han volgut fer extern, incorporant els termes de museu i col·lecció. I en primer lloc donarem a conèixer el que és el museu, el continent, a partir d'una intervenció de l'artista mallorquina Tonina Matamales, que ens parlarà del context històric, i tot seguit parlarem de la col·lecció, una col·lecció que reflexa la seva entitat, la seva essència, amb un recorregut des de finals del segle XIX fins a l'actualitat. La Tonina ho ha fet a manera de relatoria gràfica i podria convidar-nos, després de veure aquesta intervenció, aquest mur, a recórrer els diferents racons del museu i anar descobrint aquests espais que ens suggereix a partir d'aquesta obra. El Baluard de Sant Pere formava part de les antigues murades de Palma, és un lloc estratègic de vigilància, domina tota la badia de Palma i podrem recórrer, per exemple, el passeig de Ronda, que apareix en aquesta intervenció mural, o podran conèixer alguns episodis o anècdotes com quan, després de deixar de tenir ús militar en els anys 50 i s'ha comprat per un grup immobiliari privat, un vespre es van col·locar unes bombes de cal i se va esbocar tota la punta de la murada. Això va fer que hi hagués com un aixecament popular i polítics, historiadors, tothom es posava d'acord en que havia de ser un lloc que s'havia de conservar. Es va reconstruir la murada, l'espai va passar a ser d'ús públic i amb el temps va sorgir el projecte de creació del Museu Esbaluart, on avui ens trobam. Veurem també les marques dels picapedrers que construïen la murada i podrem conèixer, per exemple, l'espai del Gran Aljub. Tot això ho recull na Tonina en aquesta visió personal de lo que podria ser una visita per aquest recorregut més de caire històric del museu. Si pensem ja en l'exposició pròpiament dita, aquesta exposició es desplega en dues plantes, a la planta 0, a l'espai A, que és on ara ens trobem. Hem desplegat la col·lecció a manera de línia cronològica que comença a finals del segle XIX amb l'eclosió del paisatge a Mallorca i finalitza amb el ressorgir de la pintura dels anys 80. En aquest recorregut hi haurà cinc moments d'interrupció, d'infiltració d'obres que no pertanyen en aquest temps, que establiran un diàleg amb alguna obra que sí està en el lloc on li correspon, i així
podran reflexionar com des de diferents moments, diferents llenguatges artístics, diferents tendències, els artistes i les artistes s'enfronten a temàtiques com l'aproximació al paisatge, al territori, a la recerca de la identitat o qüestions de gènere. Si passam ja a la segona planta, que realment és la planta menys 1, l'espai C del museu, aquí trobarem les obres més contemporànies de la col·lecció, aquelles que van després dels anys 2000. Per tant, continuem amb aquest discurs cronològic, però a la vegada aquest espai C pot funcionar de manera independent perquè en ell s'han articulat una sèrie de metàfores amb la institució museu i amb aquells conceptes o trets identitaris que s'han destacat de la nova definició de museu establerta per l'ICOM l'any 2022. El recorregut s'inicia a finals del segle XIX, concretament l'any 1890 fins a la dècada de 1930. Està dedicat al gènere paisatgístic i ens il·lustra com Mallorca va ser una peça clau en el desenvolupament d'aquest gènere i la introducció d'aquest llenguatge modern dins el paisatge. Artistes de renom com, per exemple, Joaquim Mir, Hermen Anglada Carmarassa o Santiago Rossinyol varen arribar a l'illa i varen influenciar artistes com, per exemple, Antoni Gelabert, del qual també tenim una petita pintura, i d'altres artistes com Ricard Ankerman o Francesc Rosselló, que varen rebre aquestes influències d'aquest llenguatge modern basat en el color principalment i en noves perspectives. Dins d'aquest àmbit dedicat al paisatge trobarem el primer vincle que comentava Eva, que ens anirem trobant al llarg d'aquest recorregut per la planta zero. En aquest cas tenim la figura, un diàleg entre dues figures claus de la pintura i de la fotografia respectivament, Santiago Rossinyol i Javier Vallhonrat. Tots dos ens al·ludeixen a una temàtica, el paisatge, en concret la Serra de Tramuntana, i també ens parlen, ens remeten a la figura de l'arxiduc Lluís Salvador. Rossinyol, per la seva banda, des d'aquesta perspectiva de la pintura, retratant o plasmant la bellesa del paisatge, de la natura salvatge, i Javier Vallhonrat també il·lustrant aquesta natura, però des d'una visió més científica, al·ludint un poc al treball científic, etnogràfic, que va fer l'arxiduc. Continuem el recorregut amb el canvi de segle, ens centrem en París, com a lloc on s'estan gestant gran quantitat de moviments, per una part els moviments d'avantguarda i per altra part una tendència que l'anomenem la tornada a l'ordre. Aquest canvi de segle queda reflexat a l'exposició per la part de les avantguardes amb una peça cubista de Maria Blanchard, pintora espanyola que va estar a París en el cercle de Pablo Picasso, Gris, de tots els artistes cubistes, se va impregnar d'aquest estil i el va desenvolupar bona part de la seva carrera. Per la part del llenguatge o de la tornada a l'ordre, de posar en el centre la figura humana i un retorn a cert classicisme sense oblidar, però, la modernitat, trobem una sèrie de nus femenins, com per exemple és de Narji Gites, un pintor estadounidenc que va recalar a París abans de venir a Mallorca, que a la vegada era cunyat de Juli Ramis, del qual també trobam una obra en aquest apartat. I també trobam figures, d'alguna manera, que treballaven amb certa independència, com Amadeo Modigliani. Trobam també dos vincles en aquest apartat. El primer vincle seria el que posaria en relació la pintora costumbrista mallorquina Pilar Montaner de Sureda amb l'artista contemporània Pilar Albarracín. En aquest cas, l'espera, el rol passiu de la dona,
com a espectadora del seu esdevenir, és el que uneix aquestes dues obres. Per una part, Pilar Montaner de Sureda ens mostra una escena costumbrista esperant els novis, dues senlotes joves que esperen en el portal de casa seva aquests enlots que han de venir a festejar-les, i per l'altra, Pilar Albarracín ens mostra una escena on veiem quatre dones d'esquenes goitant a el que podria ser una balconada, i tres d'elles tenen una creu a l'esquena. Per tant, com hem dit, seria aquesta reflexió sobre aquest posicionament com a persona passiva de la dona al llarg de la història, com a persona anònima, com a persona silenciada i marcada, el que ens du a fer aquest diàleg. Per una altra banda, trobant també un altre vincle entre una verge amb l'infant, de Nora Borges, i l'obra o la fotografia de Familiar, de Marina Abramovic. En aquest cas, Nora Borges era germana de l'escriptor Jorge Luis Borges, i amb la família varen estar a Mallorca entre l'any 1909 i 1921. Varen conèixer o estar en contacte amb els burgesos intel·lectuals de l'illa i totes aquelles persones també intel·lectuals que arribaven a l'illa. En aquells moments varen conèixer, per exemple, la família Montaner de Sureda, que estan enfrontades a sobre a l'exposició, i en aquest cas mos mostra Nora Borges una verge amb l'infant, però amb un llenguatge molt avantguardista, entre podríem dir gairebé expressionista. Seria com les primeres incursions en el que seria un llenguatge d'avantguardes a Mallorca. Per la seva banda, la Marina Abramovic ens presenta una fotografia com una fotografia típica de retrat de família d'una mare amb el seu fill o filla, però en aquest cas la mare és ella, és l'artista, i damunt dels seus genolls té una nina vestida de soldat amb una metralladora. El que vol fer-nos reflexionar a Marina Abramovic amb aquesta fotografia i amb tot el projecte, perquè aquesta fotografia forma part d'un projecte més ampli, és vol denunciar l'excés de violència que patim a la nostra societat avui en dia, i que ens arriba a través de, sobretot en els infants, a través dels mitjans de comunicació, a través dels videojocs, etc. En tot cas, són dues iconografies semblants, mares que presenten els seus infants en el món, però des de dues visions molt diferents. Continuem el recorregut a través d'aquestes 150 peces i documents seleccionats del fons propi d'Esbaluart, en el context de després de la Segona Guerra Mundial, a partir de 1945, on trobarem artistes com, per exemple, André Masson, com a reflexe d'aquest surrealisme que havíem avançat abans. També trobarem peces que evoquen aquestes noves corrents que sorgeixen a partir dels anys 50, com per exemple l'art informal, l'informalisme, que també se podria dir que és una resposta a l'expressionisme abstracte americà. Trobarem exemples de Hans Hartung, Jean Fautrier, entre d'altres. I també farem una al·lusió al context espanyol a partir dels anys 50 i 60. És una època de repressió, la dictadura franquista. Aquesta incapacitat del Salabau també la veurem reflectida a través de les obres de Manolo Millares, Antoni Tàpies, entre d'altres. Un dels artistes destacats d'aquest àmbit és Pablo Picasso, del qual tenim a la col·lecció una destacada selecció de peces vinculades a la tècnica de la ceràmica, la qual va descobrir a final dels anys 40 a Valorí. Aquestes peces ens remeten a aquestes influències del primitivisme, de l'expressionisme, característiques de la seva obra. Joan Miró és un dels artistes destacats de la col·lecció i al qual li han dedicat un àmbit monogràfic.
La seva vinculació amb l'illa de Mallorca ve no només per la seva part personal, familiar, i per el seu matrimoni en Pilar Juncosa, sinó també perquè a partir de l'any 1956 va establir-se a l'illa de forma definitiva a nivell personal i de treball. Va trobar el lloc idoni per a la seva creació, que la qual va ser molt prolífica en aquests anys de maduresa, com es poden veure les peces seleccionades que ens remeten a la seva, en el seu treball al voltant de la literatura, el teatre, entre d'altres temàtiques. Amb el canvi de sala, canviant també una mica de temps, anàvem en els anys 60-70 i en el que està passant a nivell internacional en el món de l'art contemporani. Estan apareguent nous mitjans per expressar-se, com el vídeo, la performance, les referències en els mitjans de comunicació, a la cultura visual, a la publicitat. Tot això ho veurem en aquesta selecció de peces, com per exemple les obres de Joan Rabascall, que ens remeten en aquesta crítica en els mitjans i aquest ús i apropiació dels mitjans de comunicació, la performance com una sèrie de fotografies que tenim de Stilinovich, Artist at Work, és una peça que mostra l'artista dormint, una performance de l'artista dormint, amb una reivindicació també cap als artistes i el món de l'art i la necessitat de pauses i descans. En aquest espai trobam també el quart vincle del recorregut. Confrontam una sèrie de fotografies de Francesca Woodman amb una sèrie de dibuixos de l'artista Amparo Sart. En ells veiem com la fragmentació del cos femení i la recerca de la identitat són les constants i el que tenen en comú. Si anem cap a l'àmbit mallorquí, trobam tota una selecció de documents que ens duen en els anys 70, finals dels anys 70, tot el moviment de Salvem la Dragonera i com hi varen tenir un paper actiu gran quantitat d'artistes en aquell moment. Continuam amb el ressorgir de la pintura dels anys 80. És una tendència que té lloc a tota Europa amb el nou expressionisme alemany o la transvanguardia d'Itàlia, i en el cas d'Espanya trobam figures com Miquel Barceló, Broto, Sicília o Xavier Grau. I en aquest espai veurem com se van alternant aquelles tendències més figuratives de referència a lo millor en el paisatge amb aquelles tendències més abstractes, sense deixar de banda altres llenguatges que continuen evolucionant com l'escultura o el videoart. I ja acabam aquest espai amb el darrer vincle, que és l'enfrontament o la contraposició d'una obra de Miquel Barceló que pertany a la sèrie de pintures blanques que va fer després de viatjar a Àfrica amb una artista sud-africana, Dineo Seshe Bopape, que ens mostra una instal·lació. Aquí d'alguna manera tenim dues visions o dues maneres diferents d'aproximar-se al continent africà, des de la fascinació pel paisatge d'una mirada occidental i des de la vivència i la pertenença al lloc i el coneixement de les cosmologies, els rituals i les tradicions. L'espai C a la planta menys 1 és la continuació d'aquest recorregut per la col·lecció. Són dues plantes que també s'han concebudes de forma independent, encara que complementàries. En aquesta segona part de l'exposició parlarem al voltant de la definició de museu, una definició que ha estat actualitzada recentment i que han trobat molt adient des de l'equip poder reflexionar al voltant d'ella, no? Fer una crítica o una reflexió interna al voltant d'aquests conceptes que s'han introduït, com per exemple comunitat, diversitat, s'han reforçat el tema de l'educació, entre d'altres. Així hem articulat l'espai en cinc àmbits,
posant el focus en 5 diferents aspectes o conceptes d'aquesta definició de museu, de manera que les pròpies obres de la col·lecció esdevenen metàfores d'aquells conceptes dels quals volem parlar. El primer àmbit d'aquesta sala és el dedicat a arxiu-col·lecció o col·lecció i arxiu. Els museus són museus en quant a custodien una col·lecció que els hi dona identitat. En aquest espai hem volgut seleccionar artistes que tenen en el seu procés de feina aquesta idea d'arxivar, registrar, catalogar, encara que sovint fugen de paràmetres científics per fer processos més subjectius, més vinculats en els records i a la memòria, com poden ser Juan del Junco o Immaculada Salinas o San Scali, per exemple. Investigació i experimentació és el següent terme del qual volen fer referència i que està molt vinculat no només al procés creatiu dels artistes, sinó també a l'essència de lo que és un museu. Trobarem obres d'artistes d'orígens molt diversos, com per exemple Nevi Nadalac, que fa referència a la identitat i als estereotips. També trobarem referència en els clàssics a través de Max o Paloma Navares i també veurem com s'aplica també als sistemes científics i els paral·lelismes entre els aràcnids i els éssers humans a través de Tomàs Saraceno. Educació i interpretació és el següent dels àmbits. L'educació és una funció primordial dels museus i, per tant, no podia ser d'altra manera que li dedicàssim un espai. La peça central és una instal·lació del sud-africà Kemang Walehulere que ens mostra com ha reciclat pupitres d'una escola i ha creat una instal·lació on veiem casetes per ocells. Aquí se'ns llança la reflexió de com hauria de ser una educació o un sistema educatiu. Crear persones amb capacitat crítica per intentar aconseguir societats més justes i igualitàries o alliçonar a les persones perquè com els ocells repeteixin allò que han après. La comunicació, la xarxa i el diàleg és el fil conductor que uneixen totes les diferents obres presents a l'espai, com la d'en Josep Grigeli, Bernardí Roig o Anna Gallardo. Diversitat i noves narratives és el següent terme d'aquest recorregut. Diversitat és un dels eixos claus de la societat contemporània. Han de tenir aquesta capacitat des dels museus de fomentar aquesta pluralitat, aquesta societat plural i allunyar-nos de l'actual o la que han tingut fins ara, aquesta visió hegemònica occidental. Noves narratives com, per exemple, temàtiques com per exemple l'ecologisme, el gènere, la raça o la identitat han d'estar presents en el nostre discurs i també a la nostra societat. Entre els artistes que ens remeten en aquesta diversitat trobarem peces com la instal·lació de Munir Fadmi, que ens remet a la qüestió d'immigració, obres de Lara Fluixà i d'Irene de Andrés, que parlen de l'obsolescència de la tecnologia i de l'ecologisme, o qüestions com la raça i la identitat a través de peces com, per exemple, l'obra de na Martín Sins. Individu i comunitat és el darrer espai del recorregut. Els museus, avui en dia, han de treballar posant les persones en el centre. Han d'aconseguir ser espais acollidors, on tothom s'hi senti benvingut, acollit i interpel·lat. Per crear aquests espais acollidors centrats en l'individu, hem concentrat 4 peces que ens hi fan reflexionar. Venim d'un espai de diversitat i noves narratives on hem vist que la societat del món viu constants crisis. Demana auxili. Tenim aquest SOS de Balissala. És necessari una pausa, aturar i reflexionar, escoltar. Els museus han de potenciar l'escolta activa per ser espais permeables en el que està passant al seu voltant. Aquesta escolta la veiem reflexada a la peça de Concha Jerez, Silenci.
per escoltar necessitem fer silenci, si no, no és possible. I aquesta pausa, aquesta reflexió, aquesta introspecció que hem de fer, la trobem a l'escultura de Plensa o a la peça La siesta d'Antoni Muntades. El recorregut acaba amb la instal·lació La siesta d'Antoni Muntades. D'alguna manera, recopilant tot el que hem estat desenvolupant fins ara. Utilitza material d'arxiu, hi ha una visió cap enrere, cap a la memòria, cap a la tradició, la necessitat d'aturar per reflexionar i poder projectar cap al futur. Aturam i imaginem el futur on la institució museística sigui un punt de trobada, un lloc, com he dit abans, on tothom s'hi senti interpel·lat, on tothom s'hi senti acollit, una institució porosa que escolta el que passa més enllà de les seves parets i que fomenta la participació activa de les comunitats que l'envolten. Com ha de ser el Museu del Segle XXI en definitiva? Està clar que des d'aquí, des d'Esbaluar, volem fomentar aquest paper actiu del museu com a part fonamental d'aquesta transformació de la societat, però també interpel·lam el visitant que ve a veure les obres, a que tingui un esperit crític, a participar en aquest debat i, en definitiva, a construir una societat millor, mirant cap al futur.